conèixer a tots. És per mi un plaer, com a president de l'Institut, donar-los la benvinguda i agrair la seva presència en aquesta nova activitat de l'Institut d'Estudis Valencians. I volem saludar especialment als integrants de les associacions que treballen per a mantindre, enaltir i dignificar les distintes festes valencianes. Iniciem avui un cicle de conferències sobre etnografia, entesa com l'estudi de la nostra cultura des d'un punt de vista antropològic. Entre els nostres estudiosos que iniciaren aquests estudis d'antropologia en els albors del segle XX, cal nomenar a Francesc Martínez i Martínez d'Altea, Eduardo Perchavarri de València o a Rafael Altamira i Trevea d'Alacant. López Chávarri, per exemple, va ser un restaurador de la planxada del món l'any 99 i publicà l'any 56 Los misterios del Corpus de València, que ha treballat una de les tres festes de les que parlarem en aquest jornal. Tampoc vull deixar de recordar a Maximilià Tous Sort i a Julià Sant Valero, catedràtic d'Història de la Cultura i director de l'Institut d'Etnologia Valencià. En el camí que inicia avui l'Institut a abordar este cicle de conferències sobre etnografia, per a començar este camí no busquem la visió del sociòleg, de l'historiador ni de l'antropòleg, sinó que volem conèixer la festa des de dins, des de la visió de persones que la viuen en el seu dia a dia formant part d'ella, inclús persones que ja la seva família, els seus pares han sigut part d'aquesta festa, com és el cas que avui mos ocupa. I hem triat aquestes tres festes, com podem pogut triar moltes altres, des del ric panorama festiu valencià, però evidentment Sant Vicent, com a patró del regne, és una figura que ha tingut sempre a lo llarg de la història, portem ja sigles de festes a Sant Vicent, és a més una festa molt extensa en tot el regne, avui en dia és festa local i com a anècdota, si serveix com a anècdota en un poble, no és festa local, però és festa perquè la gent ha assumit que aquest dia és festa. I tots els que treballen a la vell o al camp, aquest dia no són festa. Encara que sigui laborable, Rafael López tanca, menys el de la Caixa, que té que obrir, el rest del poble està de festa, encara que no sigui festa local en Espanya. Els moros i cristians, evidentment, té a vegades la crítica de que les festes se converteixen en un espectacle, però clar, una entrada de moros i cristians és un espectacle dels més maravillosos del món, per almenys en la meva opinió, d'aquest esplendor de música, de llum. I què dir de la festa del Corpus Christi quan portem també una festa activíssima de la ciutat en 6 sigles de mitjans. Per tant, això són un poc el criteri que ens ha dut a triar aquestes festes. Bé, i per a parlar-nos avui de les festes de Sant Vicent, portem la presència de Xavier Catalán i Aznar, que és una d'aquestes persones que us he comentat que viu la festa des de dins, com ara comprovaré. N'hi ha una errata en el vídeo, apareix el nom de Xavier Catalán Hurtado, pare del nostre Xavier Llull, que serveix també de record i homenatge a aquesta persona valencianista, racionalista i vicentino, al que no deixem de recordar. Xavier Catalán és membre de l'altar de Russafa des de 15 anys i és des dels 15 anys perquè de 4 anys als 14 era xica del Milagre, vull dir que ha viscut la festa en tots els seus processos a lo llarg de la seva vida, com a xica del Milagre i com a integrant del altar. A més, és membre del capítol de Cavallers Jubilats de Sant Vicent Ferrer i ha escrit 8 llibres, 8 milagres de Sant Vicent. Tots ells estrenats per l'altar de Russafa i ha obtingut el primer premi al millor milagre escrit en llengua valenciana en 3 ocasions. També és una circumstància de que l'any 2000 va ingressar com a membre de l'Institut d'Estudis Valencians i va presentar per al seu ingrés la conferència Sant Vicent Ferrer Polític i Sant. Per tant, crec que és una persona que compleix els requisits, el perfil que buscàvem d'una persona que visquera la festa des de dins i que la coneguera per el que hem vist el seu currículum en molts aspectes. No jo que sigui participant, sinó de l'aspecte literari d'haver escrit milagres per a la festa. Sense més, es deixa el Xavier Catalán. Però bona vesprada i molt agraït a Luis Ferran per haver confiat en mi per a desarrollar esta conferència
en la que jo voldria pues, exposar d'alguna forma com van sorgir les primeres festes a Sant Vicent, quina ha sigut l'evolució fins a arribar a les festes que se celebren avui en dia. En primer lloc, a mi m'agradaria situar el personatge, perquè és molt important situar a Sant Vicent Ferrer en l'època en la que ell va viure, per a poder entendre després tot el que els valencians sentim o sentien en aquella època per Sant Vicent Ferrer i com es va constituir Sant Vicent Ferrer en l'estandard, en l'adalid podríem dir, d'un sentiment valencià que no volia morir mai. Sant Vicent Ferrer, farem una xicoteta pincellada històrica, encara que tots conegueu, o quasi tots conegueu la seva vida. Ja sabeu que va néixer a València, que va ser fill d'un notari, de Guillem Ferrer i de Constància Miquel. Ell va néixer al si d'una família acomodada, son pare era notari, és a dir, una família que, com podríem dir avui en dia, no tenia penúries econòmiques i ell podia haver triat qualsevol camí, però ell va escollir el camí de ser frare. Ell entrà en l'ordre dels frares dominics en l'any 1368 i després, al poc de temps d'entrar, pues, es va destacar per els seus estudis i l'ordre es va destinar a continuar els seus estudis, que primer es va iniciar en Barcelona i després continuar en València i després passar a Lleida. I ja a partir d'ahí comença, podríem dir, el que és la seva vida més o menys pública. En un principi ell va donar suport i estigué a les ordres lligant religiosament del Papa Lluna, de Benet XIII. Després veuríem que canviaria com desforava la circumstància que es va produir el cisma d'Occident i va canviar el seu vot, diguem, la seva implicació per el Papa Benet XIII per a canviar-lo per el Papa Martí V. Ell va ser també professor de teologia i s'ha arribat a dir que ell va conèixer la Bíblia de memòria i va predicar en València nombroses vegades, però va fer un recorregut sobretot en el que se coneix com la ruta vicentina, que era des de València, Saragossa, Lleida, Barcelona. Aquesta ruta la va fer moltes vegades, com veurem més avant, i després va passar també als països del sud d'Europa, França, Itàlia, Suïssa, on, com veurem també, és molt reconegut el nostre Sant Pau. Va tindre un paper preponderant en el que va ser el compromís de Cas, que Sant Vicent Ferrer, fins al seu germà Bonifaci Ferrer, es van decantar per Ferran d'Antequera en lloc de per Comte d'Urgell. I ahir cal tindre en compte que Sant Vicent pues, era una figura senyera, perquè els 9 compromissaris que hi havia, 3 per el Regne de València, 3 per el Regne d'Aragó i 3 per el Comtat de Barcelona, pues, no se ficaven d'acord i va ser la oportuna intervenció de Sant Vicent Ferrer la que va decidir el vot per a Ferran d'Antequera, en el qual, pues, poc després se consumaria en lo que va ser la unió dels reinos de Castella i Aragó, la qual cosa per a Sant Vicent Ferrer ha produït que en cert estament pues, tinga no una mala fama, però sí que no s'ha vist bé el seu vot per Ferran d'Antequera al produir-se, diguem, la unió dels regnes d'Aragó i de Castella. Ell va ser un gran predicador, viatjava sempre sense bagatge, no portava diners, allà on anava pues, era ben acollit i se va distingir sobretot per la seva relació en els jueus. Molts han dit que Sant Vicent Ferrer era un personatge antijueu. Això no és cert. Sant Vicent Ferrer no solament no era antijueu, sinó que a més va propiciar la convivència entre la comunitat dels jueus i la comunitat cristiana, que en el Regne de València estaven en molt arrelades les dos i s'unien d'una manera profunda. I Sant Vicent Ferrer va tractar sempre de que hi haguera una pau entre les dues comunitats. El sant, pues, també moltes vegades l'hem vist representat per el filacteri de l'Apocalipsi, del primer de Déu, Etate Vili Honores.
se'l representa així perquè va ser un sant molt miraculós. De fet, ha sigut el sant que més miracles té reconeguts per l'Església Catòlica. Home, el pare Lorenzo García Sempere, de l'Orde de Predicadors, en el seu llibre Los Milagros de Sant Vicente Ferrer, relata fins a 870 miracles un per un, en una xicoteta ressanya del miracle i en quin poble, en quina ciutat es va produir aquest miracle i quin va ser el fet miraculós. És un llibre que és molt difícil de trobar. Jo el tinc perquè aquest llibre està editat en l'any 1898 i és del pare Lorenzo García Sempere. Jo el tinc que està quasi desfet perquè, ja dic, el llibre té 100 i pico d'anys. Me'l va donar a mi, un frare dominic, i jo el conserve com oro en pan. Bueno, Sant Vicent Ferrer mor i al poc de temps és canonitzat, i en l'època que li va tocar viure, pensem que hi va viure a finals del segle XIV, principis del segle XV, era un moment esplendorós en tots els aspectes de la vida valenciana. Ell va ser coetani d'Ausiàs Marc, encara que Ausiàs Marc era més jove que Sant Vicent Ferrer, però van anar a plegar a viure conjuntament, no? Era un moment esplendorós de l'època del nostre regne de València, i per tant, quan Sant Vicent Ferrer mor en Vannes, en França, es produeix dins de lo que era el regne de València un sentiment d'admiració, d'apropiació dels valors que Sant Vicent Ferrer va transmitir al llarg de tota la seva vida. I aquest sentiment d'admiració comença a néixer molt prop. Es produeix un fet que la popularitat que va tindre Sant Vicent Ferrer està basada per una part en el poder taumatúrgic, com dic, en el que són els miracles de Sant Vicent Ferrer, i perquè ninguna figura com la de Sant Vicent Ferrer colma els interessos polítics, religiosos i culturals del regne de València. Com dic, el sant viu en el segle XV, el període més brillant política i culturalment de València, no? I més tard, aquest ideal s'aixegant en la seva persona, perquè en el Lluís Peñagueren en el segle XVI, en la contrarreforma, la decadència posterior que vingué en el regne de València fins a plegar a la pèrdua dels curts en l'any 1707, el que produeix és que encara les festes que a poc van néixer, com ara veurem, dedicades a Sant Vicent Ferrer, encara servisquen per a que el poble valencià aixegant de la figura del nostre sant patró i el deixa com a un paladí, com a un estàndard de lo que serien les reivindicacions pròpies culturals de no solament la ciutat, sinó el regne de València. La primera mostra de fervor vicentí que se dona en la ciutat de València es produeix per el fet de que arriba a València la capa del sant des de Vannes. Tots sabem que Sant Vicent Ferrer està soterrat en Vannes i que lògicament els francesos no volen tornar el cos de Sant Vicent Ferrer perquè el tenen ells. Si no volen tornar a imagineu-vos entonces quan ja Sant Vicent canvia d'aquesta popularitat. Bé, doncs arriba la capa del sant des de Vannes i se va organitzant una processó i una sèrie de festes en la ciutat de València per a honrar ells arriba. La capa significava, com tinc a dir, molt, perquè era l'únic que arribava a València després de la seva mort. Veurem que hi ha dues relíquies de Sant Vicent que es conserven en València, una que és la d'una costella i l'altra que és un tros de la canella esquerra. I a partir d'aquest moment el record del sant és omnipresent encara, perquè cada centenari que se celebra des que Sant Vicent Ferrer és elevat a la condició de sant, cada centenari que se celebra té en València un ressò tremend, és a dir, participen tots els estaments oficials, no solament els estaments polítics, sinó el clergat, els menestrals, els gràfics, tots participen. Però és que no només participen el clergat, els estaments polítics, els menestrals del regne de València, sinó que s'uneixen el regne d'Aragó, s'uneix el comtat de Barcelona, s'uneixen les Illes Balears, s'uneix fins a Múrcia. I bé, quan se fan les grans desfilades del centenari,
sobretot els centenaris del segle XVI, XVII i XVIII, venen a celebrar la festa en València. I venen representacions polítiques, representacions de l'exèrcit, representacions culturals, es fan una espècie de xocs florals i té un gran relleu el que són les mostres literàries i culturals dins de la ciutat de València, a més de lo que és l'ornamentació de tots els carrers. En fi, és una cosa verdaderament espectacular. Estos centenaris dels que parlen eren fastuosos, i a més tenien molt de luxe, i més a mesura que anava avançant el barroc. Entenguem que el barroc és la eclosió del color, de l'abundància, de tot això, no? Pues el barroc significa ja portar aquesta devoció, aquesta veneració que se vol tindre per Sant Vicent Ferrer hasta extrems verdaderament insospitats. Tot el món s'encarrega d'embellir la ciutat fins a participar en els professors i muntar el que se coneix i de lo que parlarem més abans com les primeres mostres que després derivaran en el que avui coneguem com els altars vicentins. I tot això què fa? Pues tot això fa que se manté viva el que és la imatge i el record de Sant Vicent Ferrer des de l'època medieval fins a l'edat moderna. En certa manera podem dir que van de l'una perquè tots veuen com festes, diguem, nacionals valencians. Per una banda tenim el que és el centenari de Sant Vicent Ferrer, que se considera tant una festa valenciana com el que seria el 9 d'octubre, perquè les dos tenen una reivindicació d'alguna forma valenciana. Bueno, entonces esta imatge del sant valencià queda subratllada de més perquè fora del Regne de València també se sent per el nostre sant una predilecció verdaderament extraordinària. Per exemple, en els centenaris hi ha constància escrita de que els sermons seran sempre dits en valencià. I això és una estipulació que queda reflexada en les actes del secretariat dels ajuntaments de València, en les que diu que els predicadors que prediquen el dia de la festa de Sant Vicent Ferrer, el sermó obligatòriament té que ser un sermó en valencià. Afortunadament, torna a dir, això encara se conserva. El dia de Sant Vicent, la missa, el predicador és un dominic que predica en valencià. I vaig a com a prova de tot això que dic de la reivindicació valencianista, no de lo que és la figura, vaig a com a prova d'això que dic una dècima anònima que es va posar en l'altar del carrer del Mar en l'any 1832, que diu així, diu, el regidor del valencià calla el pico si pot ser, i no es que fica a batxiller si parlem o no en cristià, que esta llengua, al sa i al plat, té les gràcies estampades que quantes hi haurà inventades per andalusos, murcians, manxegos o castellans 3.000 milions de vegades. Dit això, en tot el respecte per a manxegos, castellans, és a dir, que hi havia una reivindicació de lo que és la figura sencilla. Estos centenaris, com dic, nos han deixat mostres de literatura, trossos de poemes i versos que se penjaven en les parets o en els altars que, com diré més abans, anaven naixent incipient. També hi havia escenaris molts, com són carrosses, des de les quals se llançaven flors i versos al públic. Això és una costum que encara l'he conegut jo en les festes de l'Horta de València, quan se celebraven festes no solament a Sant Vicent. Jo he conegut que des de les carrosses ben adornades per aquests cavalls tan preciosos de l'Horta de València se llançaven dècimes al públic que estaven mirant el pas d'aquestes carrosses. Jo crec, insistir, que aquest és el motiu, aquesta exuberància en els centenaris pel qual la figura de Sant Vicent Ferrer ha anat conservant-se. Ni Sant Vicent Màrtir, ni Sant Lluís Beltrán o Sant Tomàs de Villanueva, ningú com Sant Vicent havia passejat triomfant per tota Europa l'essència del poble valencià.
Ningú com ell havia utilitzat per tot arreu la llengua valenciana com a instrument miraculós del seu apostolat. I ahí se junta la història i la llegenda. És evident que Sant Vicent Ferrer va fer molts miracles, però si parlem en qualsevol domini, qualsevol retorn, dirà, home, és que hi ha molta exageració. Evidentment, pot ser que hi hagi molta exageració, però hi ha història i hi ha llegenda. I ara acaba una i comença l'altra, no ho sabem, però evidentment això està bé. Bueno, i en la ciutat de València, com van ser els inicis dels llargs com us coneguem? Això és el que ell fins ara és un poquet situar a Sant Vicent Ferrer en l'època, un poquet que passava, només va morir el sant, que passava en els centenaris, però com va començar tot en la ciutat de València?